Josep Grau Garriga és un artista nascut a Sant Cugat, de fill de família de pagesos. Aleshores, és clar, la seva obra és molt influïda pel camp, pels camps que podem veure aquí a Sant Boi, pels camps que ens rodegen al Mediterrani, i la seva obra ha sigut important dintre de l'aspecte tèxtil, sobretot, perquè hi ha incorporat, com és en aquest cas, roba que portem normalment nosaltres, una camisa, o que hi ha incorporat teixits de corda o altre tipus d'elements. Ell ha sigut el creador de l'Escola Catalana de Tapís. El tapís que es feia fins a Josep Grau Garriga era un tapís pla, que era una imitació de les pintures fetes amb un teixit molt semblant a com pot ser teixit una roba o un abric. A partir de Grau Garriga, el tapís agafa un estil que se'n diu Escola Catalana de Tapís. I en aquest cas, l'Escola Catalana de Tapís és quan el tapís agafa volum. És una forma de tindre una dimensió escultòrica dintre de tot aquest aspecte creatiu i la incorporació de diferents elements tèxtil que es puguin teixir. Cordes, roba, cua de cavall, filferro finet, qualsevol element que sigui possible de teixir. Això és el que s'entén com a Escola Catalana de Tapís i és el que va renovar en els anys 60 el tèxtil en tot l'estat espanyol. Grau Garriga és una persona que estimava molt la terra. Ja hem dit que era fill de pagesos, per tant, ell de petit havia viscut doncs, les sargantanes, els llangardaixos, el riu, la riera, tots aquests elements que tenim cada un de nosaltres al voltant nostre. Aleshores, la seva obra hi té molta aquesta incorporació d'aquests elements que recorden la vida diària, doncs des d'una escarxofa fins a la textura d'un conill, la pell de conill, que és la pell suau, o la pell de bé. Aquest aspecte rural i és molt present a la seva obra, però al mateix temps hi és molt present la forma de colors. El color vermell és molt identificatiu de la senyera, que al mateix temps és el color vermell de la cultura mediterrània, moltes senyeres de molts indrets del Mediterrani es fa servir aquest color. També hi és molt present el negre com senyal de lut, de mort, o també d'elegància. Clar, jo vaig veure com a artista pare i professional, perquè també treballava molt i feia moltes coses per ell. És que era un artista molt global, era un artista total, diguéssim. És a dir, ell era un lluitador constant, es llevava molt d'hora cada dia. La seva vida personal sempre anava lligada amb la seva vida professional. Avui, quan el procediment de treball era molt anàrquic, per exemple, avui es llevava i feia tapís. Ells tenien periodistes que feien tapissos, per exemple, un tapís no sortia i el deixava aparcat. El castigava, per d'alguna manera. Després seguia amb la pintura. I ara seguia amb el dibuix. I ens sap tot això, però igual li feia un encàrrec d'una litografia. I començava a fer aquesta edició de litografia. Però quan tornava del taller, on havia fet la litografia, seguia fent pintura. I ens una pintura, igual no sortia i ens el castigava. I seguia fent tapís. O sigui, sempre anava alternant. Era una persona molt, molt anàrquica, diguéssim. No? I la seva obra, la seva vida, sempre anava lligada. Sí, sí, un artista sempre expressa tot el que està en el seu entorn. És a dir, Grau Garriga, artista, pintor, pare, creava, pintava, teixia, dibuixava, quan estava aquí a Barcelona, tot el que li havia en entorn en aquell moment aquí a Barcelona, amb els colors, amb els conceptes, amb les matèries i amb els aspectes. Quan va passar a viure a França, va canviar una mica el llenguatge de Grau Garriga, es va emblanquir, es va suavitzar, es va entendrir una mica com la llum de la Loire. Dibuixava molt, el seu llenguatge va canviar. Molts insectes, molts animalons, després també molts bebès, perquè amb tot això va néixer la primera germanastra meva, la Lluís, i ens, clar, i ens va, també va treballar molt en aquell temps, per exemple, amb l'aspecte de la paternitat, de la família. O sigui, un artista, repeteixo, sempre la seva vida, la seva obra va interlligada.